Bon dia a totes i a tots. Crec que la millor manera per donar-vos un consell per preservar la salut mental és posar-me jo com a exemple. A casa nostra ens hem organitzat mitjançant un horari. Per aquí. Intentant reflectir totes les activitats que estem fent dia a dia, sense deixar de fer res del que fèiem fins ara. Entre totes aquestes activitats és de molta importància mantenir activitats d'automanteniment, com la higiene personal, l'alimentació i l'exercici físic. Molt important en una situació d'aquestes. Al mateix temps, mantenim tota la part de productivitat, intentant fer la feina presencial, si es dona el cas, o de forma telemàtica, si tenim l'oportunitat. Així doncs, no només la nostra, també la de les nostres nines. Per exemple, la meva filla major està fent un diari de la quarantena. Dintre de totes aquestes activitats és molt important també realitzar-ne d'oci i temps lliure. Hem de tenir el nostre espai per desconnectar i per poder disfrutar d'algun moment que ens pugui transmetre algun tipus de plaer. Entre totes aquestes activitats, els adults triarem el que ens faci ganes fer i que a més feia temps que no fèiem, i entre els nins hem d'intentar recuperar antigues joguetes o jocs que no estàvem utilitzant de forma habitual un poc al marge de lo que és l'internet. Unes ciutats de clic de Playmobils, tornar a treure ses pepes, recuperar el Lego i passar les millors estones possibles. Aquesta situació no sabem el temps que ens podrà durar. N'estic convençut que tancats a casa ajudarem a millorar-la. Us anim a que us mantingueu a casa vostra i segur que ens en sortirem. Ànims a tots!